Xbox. Silenci a la sala! Avui, com cada setmana, jutjarem el senyor culpable. Sisplau, senyor jutge. Si tingués un segon per casar-nos, fa setmanes que esperem que acabi amb el senyor culpable. No es desesperin, estem a punt d'acabar. Queden 1, 2, 3, 4, 987 causes pendents. Senyor culpable, se l'acusa de provocar un incendi al bosc i arrasar 50.000 hectàrees. Veiem les imatges dels fets que va gravar un esquirol amb un telèfon mòbil. Té res a dir sobre això, senyor culpable? El del vídeo no sóc jo, és el meu germà Bessó. Ah, sí? I on és ara el seu germà Bessó? El vaig matar. Vaja, és una bona coartada. Molt bé, que passi el testimoni de l'acusació. L'esquirol que va gravar el vídeo. Ho sento, senyoria. El testimoni va morir ahir en estranyes circumstàncies en empassar-se el seu propi mòbil i també el mòbil del senyor culpable. Ahà. Es va empassar el mòbil de la mateixa persona contra qui havia de testificar. Això vol dir que... la vida té unes casualitats realment increïbles. Bé, té la paraula l'advocat de la defensa. Senyoria, hi ha dues proves que mostren la innocència del senyor culpable. Una, aquesta gravació telefònica en què el meu client assegura que no té res a veure amb l'incendi. Hola, sóc el senyor culpable i no cremaré un bosc sencer. Bona prova, sí senyor. I també tenim aquesta fotografia que es va fer just en el moment que suposadament va començar l'incendi. Oh! A aquesta hora el meu client era en un bar fumant-se un cigarro. Com? Senyor culpable, em sap greu, però per primera vegada l'hauré de condemnar. 30 anys de presó per fumar dins d'un establiment públic. Però... enduguin-se aquest criminal. Sí, no ho sé. Un moment. Senyor jutge, és la mare del senyor culpable. Pregunta si anirà a sopar a casa. Jo? Com hi he d'anar a sopar a casa d'ella si no la conec? No, vostè no. Pregunta si hi anirà a sopar el seu fill, el senyor culpable. Ah, doncs digui-li que no l'esperi per sopar durant els propers 30 anys. S'aixeca la sessió. No...